Ja ha començat la gira asiàtica del Barça. Aquest matí els jugadors han arribat a Bangkok, on aquest dimecres disputaran l'amistós contra la selecció tailandesa. Els jugadors han aterrat després de 10 hores de vol des de Tel Aviv i just quan han arribat han anat directament a l'hotel. Tot i la forta pluja, hi ha hagut molts aficionats esperant els seus ídols. Xavi Hernández i Víctor Valdés han fet una ofrena floral davant una imatge dels monarques tailandesos. I a 2:15, Piqué i Iniesta han atès els mitjans en la presentació del partit. Abans, però, s'han estudiat bé els costums del país. Durant la roda de premsa, el nom més escoltat ha estat el de Cesc Fàbregas. Jo també ho puc corroborar, que en aquest sentit doncs, el Cesc es quedarà a Can Barça perquè és el seu somni, sempre ho ha sigut jugar aquí, a casa, i molt contents de que es quedi. Para mí él es un jugador fundamental. Ahir en Doni Subissarreta també va parlar del d'Arenys i va reiterar l'interès que té el Barça perquè no marxi. El número 4 de nuestra camiseta la tiene él y eso es lo que nosotros contamos, con eso es con lo que sabemos. Yo cuento con las cosas que son realidad y lo que es de tocar es que ese es el jugador nuestro y eso es lo que nosotros queremos que sea. El director esportiu també va explicar la situació de Neymar, que pateix anèmia. Al 100% en la pretemporada, me parece, si me estás preguntando para el primer partido de Liga, con 17 días de entrenamiento que tenemos desde los internacionales pues es muy difícil, hoy en día no. El pare de Neymar també ha fet unes declaracions sobre l'estat físic del jugador. Ho ha fet en el programa brasiler Fantástico. Fora do normal dele, esse cansaço físico que ele estava tendo durante os treinos, né? Essa cirurgia, eu acho que isso se causa sim uma preocupação, porque ele não tem gordura para perder, então ele perdeu massa muscular. Uma semana, 2, vai estar tudo ok. Tot i l'anèmia, el jugador pot continuar entrenant-se amb els seus companys. Avui ho han fet a 2:15 i ja tenen tota la tarda per descansar. Nosaltres marxem, però tornarem a les 10 de la nit amb un nou Info Barça.